Traieu dels armaris els pantalons de campana, les camises estampades i els més presumits, prepareu pots de laca. Benvinguts als 70, arribat a les Balears. ¡Fiebre de sábado noche! Aquí la música, el ball i les llums de colors són elements bàsics d'una nit amb molt de ritme. 30 ballarins i cantants versionen sobre l'escenari la pel·lícula que va llançar la fama John Travolta. Este espectáculo, este musical, es pura energía. Es todo luz, sonido, música, baile, con unas coreografías impresionantes y unas canciones que conoce absolutamente todo el mundo. Es un subidón venir a verlo y toda la parte de imagen realmente es muy potente, el vestuario es impresionante. Un espectacle per a nostàlgics que gaudiran recordant temes de Bee Gees com Stayin' Alive, How Deep Is Your Love o Night Fever. La pista de ball de Odyssey 2001 és on transcorre la història mundialment coneguda de Tony Manero. Arriba a Palma després d'una gira que l'ha portat a diversos punts d'Espanya. 19 ciutats visitades i milers d'espectadors. L'Auditorium de Palma es converteix en una enorme pista de ball. Hi ha temps per fer-hi uns passos fins aquest diumenge.